En una vall verda, on les muntanyes s'alçaven majestuoses i els rius serpentejants entre els arbres centenaris, vivia un dragó anomenat Dark. Dark era curiós i juganer, amb escates brillants com l'or i ulls que brillaven com les estrelles. Un dia assolellat, mentre jugava a prop de la cova de la seva família, Dark es va aventurar més enllà dels límits de la vall. Fascinat pels colors i els sons que l'envoltaven, el petit Dark es va endinsar en una altra vall sense adonar-se que s'allunyava cada cop més de casa seva. A mesura que avançava, Dark es trobava amb criatures diferents, des de conills saltarins fins a guineus curioses, però cap no coneixia el camí de tornada a la vall. Aviat, la llum del dia va començar a esvair-se, i Dark es va adonar que estava perdut en un món desconegut i vast. Amb el cor ple de por i preocupació, es va amagar en un tronc que es va trobar enmig de la vall, anhelant la calor i la seguretat de la seva família. Va escoltar el murmuri del vent entre els arbres i el cruixir de les fulles sota les potes, i es va sentir més sol que mai. Tot això, enmig de la seva desesperació, Dark va trobar una llum d'esperança. Al capdamunt d'un turó va veure la llampada d'una foguera i va sentir el so de rialles i cançons. Amb un nou sentit a l'esperança, es va dirigir cap a la llum, esperant trobar ajuda i consol entre aquells que s'havien congregat al voltant del foc. En arribar al cim del turó, Dark va descobrir un grup de viatgers que compartien històries i aventures sota les estrelles. Amb els ulls plens de llàgrimes, el petit Dark els va explicar la seva història de com s'havia perdut a la vall i com anhelava tornar amb la família. Els viatgers, amb els cors encongits, plens de compassió, van oferir la seva ajuda al Dark. Junts van traçar un pla per trobar el camí de tornada a la vall, utilitzant les estrelles com a guia i les històries dels antics com a mapa. Durant dies, Dark i els viatgers van recórrer la vall enfrontant perills i desafiaments a la recerca de la llar del petit Dark. Al llarg del camí, Dark va descobrir el valor de l'amistat i el poder del treball en equip, aprenent lliçons que mai oblidaria. Finalment, després de moltes aventures, Dark i els viatgers van trobar la vall que el petit Dark anomenava llar. Amb alegria i gratitud als seus cors, Dark es va reunir amb la seva família, prometent que mai més s'allunyaria del seu costat. I així, en la calor de la seguretat de casa seva, Dark recordaria sempre el seu viatge perdut a la vall, una aventura que el va portar a descobrir l'amistat i la valentia i l'amor que mai no desapareixerien del seu cor de drac.